Benvingudes al canal Amor Transformador i Conscient. Moltíssimes gràcies per ser aquí i moltes gràcies a les persones que en públic o en privat em vau fer comentaris sobre el darrer vídeo on parlava de l'amor incondicional. Gràcies a ells em vaig adonar que hi faltava context. Com vaig compartir el segon vídeo, em trobo en un procés de flames bessones. Procés és el substantiu que probablement més repetiré en aquest canal. Les flames bessones són persones normals i corrents que tenim una particularitat. Hem encarnat al mateix temps que l'altra meitat de la nostra ànima. Quan ens trobem en aquesta vida, cap de les dues persones té el nivell d'evolució personal i espiritual necessari per sostenir una relació tan intensa. El reconeixement de la flama provoca el despertar espiritual de com a mínim una de les parts. Aquesta evolució espiritual i personal m'ha portat a passar d'entendre i d'experimentar la vida des de la ment, jo era molt mental, a una comprensió interna des de l'ànima i a canviar el concepte de diverses coses, com per exemple el de l'amor, a canviar la visió que tinc de l'amor. Abans pensava que l'amor havia de ser correspost, que no havia d'estimar ningú que no m'estimés, i tot i així vaig viure relacions molt desequilibrades. Ara, en canvi, puc separar en dos plans diferents la relació del sentiment. Continuo pensant que les relacions han de ser equilibrades i nutritives, i de fet, ara és quan més estic gaudint de forma conscient de relacions equitatives. En canvi, per a mi és nou el concepte i experimentar l'amor incondicional. Ara sé que puc estimar sense necessitar que em corresponguin i sense viure-ho com un sacrifici o amb abnegació. És una conseqüència natural del convenciment intern que tots som un. I ara vull parlar de la incertesa. Segons la meva opinió, la necessitat de control és inversament proporcional a la tolerància a la incertesa. Com més necessitat de control tenim, significa que menys tolerància a la incertesa tenim. I com menys necessitat de control tenim, més tolerància a la incertesa. Jo era una persona extremadament controladora. Perquè us feu una idea de fins a quin punt ho era, només us diré que jo em comprava els regals que volia que altres persones em fessin. Quan s'apropava el meu aniversari o una celebració especial, jo em comprava el regal, el donava a la persona que teòricament me'l feia i després aquesta persona me'l donava a mi. «Oh, que bé, justament el que volia», deia quan rebia el regal. Com veieu, partia d'una tolerància a la incertesa sota zero. L'evolució espiritual m'ha fet comprendre que hi ha una intel·ligència superior que ho té tot planificat. I aquesta comprensió m'ha portat a confiar en l'univers, a confiar totalment en l'univers i de retruc confio més en mi mateixa i en tothom. La confiança em porta a l'acceptació de les situacions que visc i l'acceptació em porta la pau interior. Ara tinc molta més serenitat que abans del despertar espiritual. I vosaltres, confieu o controleu? Al proper vídeo parlaré de l'energia femenina en el procés de flames bessones. Fins aleshores.